Barcelona ha tornat a atraure l'atenció mundial del món de l'esport aquest cap de setmana amb la Caixa Extrem, considerat el major esdeveniment d'esports d'acció d'Europa. 30.000 persones s'han atensat al Parc del Fòrum per veure alguns dels trucs més espectaculars del moment. Hi havia per triar, i és que han participat 250 riders internacionals en 8 disciplines diferents. Molt interessant tot, són uns esports que els agrada a tothom, els trucs impressionants. I està molt ben organitzat i la veritat que val la pena. I és supereconòmic i hi ha molts estils que no sabia que haurien tants tampoc. Està molt bé. La modalitat que ha omplert tots els dies ha estat l'FMX Freestyle, amb el català José Loco Miralles com a principal triomfador del cap de setmana. 15 modalitats internacionals d'esports extrems, doncs és una mica com la capital, no?, dels esports extrems, Barcelona. El festival ha combinat la competició de més alt nivell amb un gran ventall d'activitats complementàries obertes al públic. Després de l'èxit dels X Games, per nosaltres era un repte portar aquest esdeveniment més enllà, tenir una dimensió esportiva i un nivell esportiu més elevat, i creiem que l'hem aconseguit. Estem molt contents del nivell esportiu que hem tingut. A poc a poc aquesta ciutat també s'ha anat adaptant, ja disposa de dos skateparks, tot això està ajudant també a que cada cop més tinguem més practicants d'aquests esports a la ciutat. El cap de setmana ha deixat imatges de gran plasticitat com aquestes.